Sí que dir breument que tenim la sort de comptar avui entre nosaltres amb dos especialistes de la llengua des del punt de vista de la neurociència, que el president de la secció, el senyor Martí Teixidor, ha insistit que volíem en aquesta reflexió que hi hagués el pes de la neurociència, i tenim el representant de la neurologia i tenim el representant de la psicolingüística. Quan la secció ens plantejàvem si n'hi hauria prou amb la neurociència, dèiem que tenia un paper important, però que la psicolingüística també hi havia de ser. I tenim la sort de comptar amb ells dos, començant amb el doctor Conesa. El doctor Conesa, com diu en el mateix programa, és el cap del Servei de Neurocirurgia de l'Hospital del Mar, però té un gran itinerari per diferents universitats i per diferents hospitals. Mirant el seu currículum, hem vist que s'ha mogut per diferents hospitals a Catalunya, però també a diferents hospitals americans, i, per tant, té un recorregut que avui podrem gaudir de tots els seus coneixements en aquesta sessió. I també el senyor Albert Costa, ell es va formar en psicologia a la Universitat de Barcelona, però ara està treballant a la Universitat Pompeu Fabra, al Departament de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions. Però, en tot cas, en el seu grup de recerca el tema és la producció de la parla i el bilingüisme. Per tant, s'adiu plenament amb el tema que avui ens ocupa. Quan vostès vulguin. Ara sí. Bueno, gràcies per la invitació, és un plaer estar aquí i a veure si podem aportar alguna cosa. Jo soc neurocirurgià, és a dir que, diguéssim, això m'ha vingut per una necessitat que probablement és exactament la contrària de la que teniu tots vosaltres aquí. És a dir, jo el que pretenc és no danyar el que vosaltres durant molt temps, o l'anglès aquest que tant ha costat d'aconseguir, o el català, castellà i aquest bilingüisme fantàstic, no?, d'aconseguir ben homogeni, doncs el que procurem nosaltres és, quan fem les nostres cirurgies, és no danyar. No tenim, de moment, cap implantació de xip que permeti el aconseguir les llengües. El que procurem és el contrari, no? Jo, bueno, és un tema tremendament extens i que probablement l'únic que podrem fer serà donar una sèrie de pinzellades, no? Ah, fantàstic, sí. A veure, aquí baix, no? No està, sí. I potser es pot apagar una mica les llums, potser es vegi millor, no? Aviam, aquest és el model clàssic de llenguatge. Segurament haureu sentit de l'àrea de Broca, l'àrea de Wernicke, que l'àrea de Broca, clàssicament, aquí el tenim aquí dalt, en Broca, és aquest senyor d'aquí. Això és el 1875, una cosa així, i en aquella època es debatia si el cervell era totipotencial o si hi havia àrees que es dedicaven específicament a unes tasques en concret. I en Broca el que va fer va ser el veure que hi havia un pacient que tenia una dificultat de llenguatge, li deien tant a aquest pacient, i l'únic que deia era tant, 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 no, estava a París, i quan es va morir va mirar a l'autòpsia, al cervell, on tenia la lesió aquest pacient, perquè ell pensava, estava convençut que algunes àrees del cervell es dedicaven al llenguatge i no tot el cervell feia les mateixes funcions. Estàvem en aquest punt, estàvem en aquell moment. I d'aquí ve que en l'àrea, en aquesta zona d'aquí, aquesta zona del frontal, a la tercera circumvolució, això és l'àrea de Broca. Aquest és en Wernicke, que després, un parell d'anys més tard, un pacient que no comprenia res i en canvi podia parlar, va veure que tenia una lesió a l'autòpsia en aquesta àrea més posterior, aquesta zona d'aquí, i això és l'àrea de Wernicke. Llavors, a partir d'aquí hi ha hagut un refinament durant més d'un segle, en els quals aquestes lesions es veien ara amb una ressonància, amb un escàner, i abans es veien, es necessitava una autòpsia per veure. I això, també per un altre costat, el que veia en Broca o en Wernicke, que tenia una dificultat
per comprendre, pues, amb els tests neuropsicològics actuals, això pues, es defineix amb molta més cura i amb molta més precisió, amb tests molt més específics de funcions molt particulars dintre de la comprensió, dintre de la, del parlar, si pot repetir, si no pot repetir, si entén, si genera verbs, si genera noms, en fin, hi ha un munt de tasques diferents, no? I per tant s'ha anat refinant. I això ha anat passant al llarg de tot aquest segle, diria jo, fins als últims 25 anys, en els quals apareixen tota una sèrie de tests nous i que han canviat una mica aquesta visió que teníem fins aleshores. Aquí baix està en Geschwind, no? En Geschwind és un dels pioners d'un moviment molt més internacional que no pas aquest, i que el que ja comença és a valorar, pues, una manera de veure-ho més en xarxa i no tan localitzacionista, no tant això es dedica a això i l'altre a l'altre, que era una cosa molt de localització molt clàssica, no? Bueno, aquest model clàssic és un model que ha canviat en els últims 25 anys, bàsicament perquè ha augmentat molt la resolució, tant des del punt de vista conceptual, és a dir, d'entendre que això no són llocs concrets del cervell, sinó que són xarxes, i perquè han aparegut tot un seguit de proves noves, no? I aquí, no sé si veieu unes taques com vermelles, no? Això és una ressonància magnètica funcional. Això vol dir que el pacient o l'individu està en una ressonància, i si, per exemple, jo li dic obre i tanca la mà, doncs aquest pacient, quan fa això, augmenta la quantitat d'oxigen que va cap a aquella zona, s'extreu més hemoglobina, i això, quan ho compares amb la imatge basal, doncs quan fa aquesta tasca hi ha unes zones que estadísticament es fa un processat, i aquestes àrees són les parts activades. Això és un mapa d'activació del cervell. Per tant, pots veure a un individu, a una persona en viu, amb una tasca determinada, quines zones s'activen. I això, igual que ho fas per aquesta tasca, que és molt simple, la pots fer per totes les tasques que vulguis, una tasca de llenguatge, doncs en comprensió, en generar objectes, etc. I això de l'altre costat és el que en diem una tractografia. Fixeu-vos que aquí, doncs, veiem més les zones de la part grisa del cervell, la part on hi ha els nuclis, on hi ha la màxima activitat, i el del costat seria la connectivitat, la substància blanca, les connexions entre les àrees dels nuclis grisos o de l'escorça. Llavors, aquestes connexions les podem avui en dia valorar amb aquestes tractografies. De fet, veus tractes, veus connexions molt grosses entre unes àrees i unes altres. Per tant, estem en posició de veure, hi ha moltes altres coses, hi ha magnetoencefalografies, hi ha ressonàncies funcionals de connectivitat, hi ha moltes més coses que podem parlar. Però bàsicament el que vull que s'entengui i quedi clar és que els últims 25 anys han aparegut tot un seguit de coses, igual que en tants altres camps, no?, que han canviat molt la manera de veure-ho. I per tant, amb això el que hem fet és que amb aquests canvis s'ha revisitat, no?, tota aquesta teoria i tot aquest model clàssic de llenguatge, no? I per exemple, si veiem, bueno, potser, o sigui, aquí una mica seria que clàssicament, no?, que és aquesta part de dalt de la diapositiva, no?, doncs l'àrea X, no?, suporta aquesta funció, l'àrea Y suporta, això seria el model més localitzacionista, i això el que passa és que quan amb un nou pacient tu veus una ressonància, que per tant diries la lesió està aquí, hauria aquest model de respondre i dir, bueno, doncs segur que aquest senyor, com té aquesta lesió en l'àrea de Wernicke, resulta que no comprendrà bé, podrà repetir bé perquè té la connexió bé i podrà parlar determinades. Doncs això ni per el forro. O sigui, això de cap de les maneres som capaços amb aquest model clàssic de predir això. És a dir, et dona una pintura general, però després l'individu canvia moltíssim el com adapta cada un d'aquests petits mòduls computacionals i com es comuniquen entre aquests petits mòduls i com es genera. I molt més, doncs, quan un pacient té un tumor que distorsiona l'anatomia, que comença a alterar determinades parts del cervell, amb la qual cosa les altres parts es reorganitzen, comencen, el cervell és tremendament plàstic i és capaç de fer tot això, no? I per tant, a nosaltres com a neurocirurgians, doncs la situació aquesta, doncs encara ens la fa molt més difícil, no? Ja és difícil predir i buscar aquests models, doncs amb lesions encara molt més, no? Bueno, bàsicament, per anar
crec que seria bo pues, que sortíssiu d'aquí amb una idea de, bueno, pues això no és, pues què és, no? I una mica aquest seria el model més diguéssim, més probablement acceptat, no? Sempre pensant que és una cosa de xarxes, o sigui, quan estem pensant d'aquí, estem pensant en una comunicació, no? Fixeu-vos que d'alguna manera aquí arriba els sons, no? O sigui, una ona, no? Acústica arriba a l'oïda, no? I l'oïda el que fa és digitalitzar-la. Algo que és analògic, no? Una ona acaba convertint-se en un sí o un no. I això es fa en l'oïda. I això es transmet cap al cervell. I el cervell ha d'interpretar això. I ha de valorar si això és llenguatge o si no és llenguatge. I ha de donar-li un significat i després ha de poder produir unes paraules, un discurs, un llenguatge. No? Llavors, hi ha una zona que és molt bilateral, que és aquesta primera part en la qual el cervell diu ui, això és llenguatge, que són uns sons que a vegades ni tan sols són fonemes, sinó que són algo que el cervell identifica, eps, això és llenguatge. Després això, diguéssim, és bastant bilateral, perquè té una representació als dos costats del cervell, en aquesta zona aquí que veieu com verda, que està en els dos costats. I després, a partir d'aquí, hi ha una doble, com a mínim, hi ha un doble flux, un flux que va cap a l'entendre les paraules, que és discretament cap a l'hemisferi dominant, normalment, i sobretot amb els dretans, l'hemisferi esquerre, però moltes vegades és una part bilateral, és a dir, que aquesta manera de comprendre, molt sovint, encara que hi hagués una lesió esquerra, pues es podria recuperar perquè l'altre costat és capaç de molt sovint de poder-ho fer. No? Però després hi ha una altra part d'aquesta fluxa, que seria el fluxa que va a codificar els elements de motricitat orofaciolingual que farà poder verbalitzar les paraules. No? O sigui, més o menys, aquest altre sí que és completament esquerre, aquest sí que esquerre quasi sempre. En els dretans, doncs, amb un 98%, una cosa així. En els esquerrans, doncs, el 70% de les vegades és esquerra també, però un 15% té una dominància bilateral i un 15% té una dominància dreta. Jo crec que podem passar d'aquí perquè, si no... però bueno, bàsicament, quan dèiem l'àrea de Broca, no? Recordem l'àrea de Broca... al principi de tot hi havia diverses fotos, no?, d'uns senyors allà dalt. Un d'ells era Brodmann. Brodmann, veieu que aquí hi ha uns numerets i hi ha unes taquetes en aquest cervell. Cada una d'aquestes àrees són llenguatges de fa... O sigui, l'àrea de Broca és falsa, l'àrea de Wernicke és falsa. El que diu el Brodmann és fals, però continua sent el llenguatge que utilitzem cada dia a la clínica i cada dia per entendre'ns entre nosaltres. O sigui, però realment tot això, quan ara ho revisites, no?, i veus el Brodmann el que deia, doncs sí que és cert que hi ha àrees una mica diferents. Fixeu-vos, aquesta és la foto clàssica del Brodmann. No? Doncs quan això, amb tècniques actuals, doncs podem fer valorar dintre d'aquestes àrees quin tipus de neurotransmissor està utilitzant, aleshores això ho subdivideixes en 10 àrees diferents i probablement estem molt lluny perquè és que la complexitat és brutal, no? I el com s'interrelaciona una part del cervell amb l'altra és extraordinari. I, per tant, això mateix ho podem... Fantàstic, gràcies. Ho podem... Ara es veu millor, no? És més de colors, és molt més... Bueno, és a dir, que això pues, realment és molt complex, però... diguéssim, a grans trets i dintre de grans àrees s'organitza així. I el llenguatge i la neurocirurgia, que és el que a mi personalment em preocupa en el dia a dia, no? Pues aquest és un senyor que té un tumor, no? I el que hem de fer, aquest tumor que està... Això, la imatge mèdica està invertida sempre en ressonància, el que està a la dreta és esquerra. Aquest senyor té un tumor al costat esquerre i al redador de tot aquí estan totes aquestes connexions i totes aquestes àrees. Ens ho hem d'organitzar d'alguna manera per poder fer el màxim que puguem fer per treure aquesta lesió i el mínim de dany possible en aquesta funció. Llavors, com ens organitzem? Això és el mateix que heu vist abans, no? Podem fer una planificació amb ressonàncies magnètiques funcionals i, clar, quan dius, bueno, doncs fa una tasca de llenguatge, fa una tasca de comprensió, això a mi no em serveix tampoc per quasi res per poder anar al quiròfan i decidir si puc treure o no puc treure. Necessito
no saber qué está participando de esta tasca, sino una categoría diferente de aquest llenguatge. Necessito saber qué es lo que no tinc que tocar para poder extirpar esta lesió o un foco epileptogen o lo que sigui d'un lloc. Per tant, aquí necessitem, d'alguna manera, seria ideal tenir una lesió virtual. Si jo li tragués això, com quedaria aquest senyor? Fixeu-vos que són dues coses absolutament diferents. Jo, a la ressonància funcional, no em pot contestar la pregunta que jo li faig. En canvi, hi ha altres sistemes que sí que t'ho responen. Aquesta connectivitat que veieu aquí, que és fantàstica, et dona una idea aproximada, però quan tu estàs operant, si estàs molt a prop o més lluny, necessites filar molt més prim que això que tens aquí. Llavors, quines coses podem fer? Això és un cas d'un pacient que té un foco epilèptic en una àrea a prop de llenguatge i que, perquè òbviament són pacients epilèptics amb una epilèpsia farmacoresistent tremenda, perquè hagin d'anar a una cirurgia a treure un tros de cervell perquè es quedin sense epilèpsia, amb el risc que comporta això. Per tant, té que haver un balanç, no? I podeu imaginar que són casos especialment complexos. En aquest cas, què podem fer? Nosaltres, per exemple, podem estimular elèctricament, que és una cosa que es fa des dels anys 40 i picos, precisament per epilèpsia, i quan un pacient està, per exemple, parlant, llegint o li estàs ensenyant una imatge que té un arbre i dirà que això és un arbre, quan tu estimules elèctricament l'escorça cerebral, hi ha un moment en el qual tu, d'alguna manera, estàs fent aquesta lesió virtual. Aquell trosset petitó, sabem que correspon, tal com ho fem, a una àrea molt petita de l'escorça cerebral, si resulta que aquell pacient deixa de fer allò, li estem ocasionant una lesió virtual en la qual sabem això, si ho toco, probablement hi hagi una alteració de llenguatge. I anem fent, poquet a poquet, cobrint tot aquest tros esquerre de cervell o el dominant de cervell, i anem fent un mapa, anem fent una sèrie de llocs que són com petits mosaics on anem etiquetant i anem veient amb això com s'organitza en aquell subjecte en concret el mapa, quin és el mapa de l'escorça en relació a aquesta funció. Fixeu-vos que aquí, per exemple, aquí ens interessava de més registrar l'electroencefalograma sobre la pròpia superfície per entendre si això estava a prop o no, però fixeu-vos que a més hi ha moltes funcions, per tant, no es pot fer només un test amb una sola funció, sinó que hem de fer-ho amb moltes. I aquesta manta, que és aquest cas que us he ensenyat abans, aquí té en vermell la zona dels electrodos on hi havia la crisi epilèptica, per tant, on nosaltres hem de treure aquest teixit. I la part groga és la part de llenguatge, etcètera. Podem mapejar d'aquesta manera. Normalment, quan és epilèpsia, ho fem així o col·loquem electrodos en profunditat, després veureu com ho fem això, i en realitat moltes vegades el que fem en cas de tumors és que el pacient està despert durant la cirurgia i aleshores fem aquest tipus de mapa amb el pacient que ha de col·laborar perfectament bé. Sembla mentida, però és increïble, però col·laboren. Jo porto més de 500 cirurgies fetes d'aquesta manera i el pacient, quan sap el que s'hi juga i quan et tolera cirurgies a vegades molt llargues, fent aquest tipus de mapes i veient durant la cirurgia que realment, mentre tu estàs realment extirpant la lesió, no hi hagi una alteració del llenguatge. I això t'acaba donant una nova informació sobre com s'organitza en aquell cas concret, en aquest cas que hi ha, a més, lesió, com s'ha reorganitzat. En aquest cas, no sé si ho veieu, però veus això, potser aquí dalt ho veureu millor, això és una craniotomia simulada, és a dir, hem tret la part que tapa el cervell, no? I si us recordeu d'on estava l'àrea de Broca, jo crec que està molt col·locada on està aquesta lesió. Això, si seguíssim els llibres i creguéssim que és veritat tot allò, diríem que no ho podem operar. I això no és veritat, com es demostren aquestes resseccions d'aquí, en les quals ens hem endut completament l'àrea de Broca. Molt sovint, on hi ha la lesió i ho pots treure, i aquí, en aquest cas, fixeu-vos que hi ha aquestes banderetes, una bandereta espanyola, aquí unes senyeres, hi ha uns llocs on aquest pacient ha fet les proves, primer les has fet amb una llengua i després les has fet amb l'altra. I, curiosament, hi ha un percentatge de pacients que mapeja exactament igual, però hi ha un percentatge de pacients que el català o el castellà es distribueix d'una manera diferent, com és en aquest cas.
Això mateix ho podem fer sense tenir-ho que fer a dintre de del quiròfan. I això és el que es diu una... o sigui, aquesta estimulació, en lloc de ser elèctrica i a dintre del quiròfan o amb aquells electrodes implantats, els podem fer amb una estimulació magnètica transcranial. Llavors posem un navegador, com en el cotxe, no? i quan posem el coil d'estimulació d'una manera o d'una altra, veiem en una pantalla de televisió exactament en quin lloc del cervell estàs estimulant. Llavors, amb això pots fer aquest tipus de mapes exactament igual. No? Triangulen, no? Igual que els satèl·lits a dalt amb el cotxe, i aquests són alguns dels mapes que fem amb aquest tipus de situació. Desgraciadament, també s'estimula el múscul temporal, costa molt, ara ho comentàvem amb l'Albert, no? Que moltes vegades doncs, costa moltíssim trobar la part de baix, és a dir, ens serveix per veure àrees de dalt, però no és perfecta i no està sortint tal com pensàvem que podríem fer aquests mapes sense tenir que fer passar els pacients per aquestes coses. No? I una altra cosa de les que estem fent últimament és valorar les cordes vocals i on està el lloc del cervell que mira on estan les cordes vocals. Fixeu-vos que les cordes vocals seria l'aparell fonatori, no? Seria l'última estació abans de que surti el llenguatge. I aquesta és, fent aquesta estimulació magnètica transcranial, no sé si veieu que hi ha dos puntets, no? Això seria el Broca, no? Això seria el Wernicke, i això en l'àrea motora, això és de la musculatura que mou el polze, la mà, i aquesta és el múscul aquest cricotiroideo, que és el que mou les cordes vocals. Llavors, quan això ho poses, veieu aquí que hi ha un cubet, no? I aquest cub, no? Agafant com a regió d'interès i col·locant aquí, veient quines fibres d'aquelles tractografies que veiem allà, d'on surten, doncs des d'aquí surten fibres cap a tot l'aparell de llenguatge. És a dir, que seria una altra manera d'entendre, en un cas determinat, doncs quines són les àrees que tenen implicació en aquell individu amb el llenguatge. Bueno, i amb això, amb aquesta tècnica també, com en aquest cas, no? Aquest cas és un cas d'una noia que parlava euskera, no? I parlava castellà i es va poder, tant intraoperatòriament com amb l'estimulació magnètica transcranial, discriminar àrees específiques per una llengua i per l'altra. És a dir, que aquest seria un altre mètode que tenim. No? Abans s'ha dit, no? Potser algo que tingui que veure des del punt de vista de la neurobiologia amb com s'adquireix el llenguatge i si més aviat, més tard, si potser el llenguatge, diguéssim, adquirit més tard, probablement tingui algun mecanisme diferent, no? Més formal, més a través de lo que s'ensenya a l'escola, i després hi ha una cosa que és que ningú l'ensenya, no? Que és la primera llengua i la llengua que s'adquireix a casa. Probablement això tingui uns mecanismes, no? D'uns tipus diferents, i això segurament fa que els mapes siguin una mica diferents uns amb els altres. No? Quan parlem de català-castellà, no sé si quant temps falta... Portem, Déu-n'hi-do, no? Bueno, sí, molt bé. Fins a dos quarts tenim la pausa, per tant, jo crec que tenim encara. Si cal, ho repassem. Bueno, 5 minuts més. Mira, el 40% dels pacients que tenen un problema d'una fàsia, que es queden sense parlar, en català-castellà específicament, doncs el 40% fan una recuperació molt semblant, però hi ha molts pacients que recuperen molt millor una llengua que no una altra. No? Això, en el cas de català-castellà, doncs fa pensar que segurament, igual que aquest altre treball de la doctora Junqué, doncs probablement hi hagi una diferència, inclús amb llengües molt properes, com és català i castellà, per trobar, perquè euskera-castellà doncs probablement sigui més lògic, no? Però amb català-castellà, que és tan proper, doncs, a lo millor aquesta diferència que trobem doncs no la trobem amb els mètodes que tenim. No? I aquí, en aquest altre treball, el que deia és que probablement el nivell d'ús d'una llengua o el nivell de competència, no? A lo millor, o quan s'ha adquirit, pugui tindre o no que veure amb com mapeja. L'Andreu Gavarrós, que és un neurocirurgià col·lega meu, va llegir ara fa molt poquet una tesi precisament amb aquestes tècniques, i els casos que vam fer, doncs, uns quants són meus encara de l'època que jo estava a Bellvitge, i la resta els ha anat recollint ell i aquesta és una mica la hipòtesi que teníem, no? És a dir,
amb pacients bilingües amb àrees tan properes, creiem que també ho podem veure diferenciats uns idiomes amb uns altres. I simplement dir que el 50% dels pacients mapegen exactament de la mateixa manera. Això és amb un grup de 32 pacients que han estat recollits al llarg de 10 anys aproximadament i que són bastant homogenis en quant a les capacitats, en quant ho van adquirir sempre a la infantesa, sinó tots els altres han estat exclosos intentant fer un grup el més homogeni possible. I dels altres 50%, quan vaig començar jo amb aquesta cosa, semblava que la segona llengua tingués sempre alguna àrea o que necessités algun recurs cortical més gran que la primera llengua. Però això ara, recollint tots aquests casos i analitzant-los estadísticament, el que hem trobat és que el 50% mapeja igual i l'altre 50% té una situació bastant semblant entre l'EU castellà o l'EU primera llengua castellà o primera llengua català i viceversa. Per tant, hi ha àrees bastant, és bastant semblant i es pot efectivament diferenciar. Aquest seria un mapa, no?, en el qual seria un pacient que parla quatre idiomes, anglès, euskera, castellà i inclús francès. I fixeu-vos que hi ha un lloc on és l'estació aquesta final que us deia del cricotiroideo estaria localitzada aquí, que és l'output final del llenguatge, i en canvi en els altres llocs doncs, hi ha àrees solapades per dues llengües, àrees específiques per unes i no per unes altres. És a dir, que dintre de que hi ha aquesta organització clàssica que pensem, Wernicke, Broca, i aquesta connectivitat, amb cada individu és tremendament específic, és com una empremta digital. No? I aquesta seria la situació en la qual doncs, posem aquests electrodos a dintre, i no sé si us puc passar un vídeo potser per... Sí. Malament, no? Fem... Mira, fem una cosa... Cal... Sí? Bueno, doncs res. A veure si ho tenim, això. Val la pena aprofitar que us tenim aquí, no és habitual. A veure, una presentació. Mira, a veure, jo no sé si es veu o no es veu, però a veure si se sent, si no se sent no valdrà la pena. Això que... Ara se li diu que senyali... Cuadrado amarillo grande. Senyala el cuadrado amarillo grande. Señala el círculo rojo pequeño. Señala el cuadrado verde pequeño. Estimulació. Ja no entén el que se li està. Vale. O sigui, aquesta seria... Señala el cuadrado verde... O sigui, aquesta noia té implantats uns electrodos. I aquests electrodos estan col·locats amb algunes d'aquestes vies de substància blanca de connectivitat, no estan a l'escorça. I tocant, o sigui, estimulant la xarxa de connectivitat, és incapaç de comprendre el que li estàs dient. El mateix passa doncs, llegint o amb altres tasques que us podria ensenyar i que tinc aquí. I bueno, simplement és el veure aquesta manera diferent de valorar-ho, que no és tan, bueno, doncs aquesta zona no, és aquesta xarxa. Això és una porta, una finestra d'una connectivitat molt més important. I dir que, fixeu-vos que tot això que us estem explicant i que són pacients que estan fent tasques molt simples de llenguatge. El llenguatge és molt més complex que tot això. És parlar amb tot el cervell, per dir-ho d'alguna manera. No? O sigui, has de recollir memòries, has de recollir... Però bueno, nosaltres, ja us dic, jo sóc neurocirurgià només, de tal manera que el que a mi m'interessa és només que aquell pacient pues, tingui una situació adequada quan surti un quiròfan. I altres aspectes lingüístics pues, són una mica diferents. Gràcies. Ah, doncs bé, bona tarda. Reiterar els agraïments als organitzadors de les jornades per convidar-nos. I bé, les meves preocupacions són una miqueta més mundanes que les del doctor Conesa. Jo no obro cervells ni faig coses d'aquest tipus. Tinc preocupacions per entendre com el llenguatge està representat al cervell també, que és un punt en comú, i quines són les conseqüències del bilingüisme a l'hora de produir la parla i a l'hora de la representació de les dues llengües en el cervell. D'acord? I...
I tenim diverses preguntes que ens estem fent. Avui comentarem només tres. La primera té que veure si hi ha alguns inconvenients associats amb el bilingüisme. Ja sé que això és molt, és, diguéssim, molt un tema bastant diguéssim, problemàtic. Jo us donaré les dades que nosaltres tenim. D'acord? Després mirarem també si el bilingüisme actua com una gimnàsia mental, i us explicaré el que significa això. I després també parlarem una miqueta sobre si el bilingüisme retarda els símptomes associats amb la demència, si actua com el que s'anomena reserva cognitiva. I bé, bàsicament el nostre interès és entendre com el bilingüisme esculpeix el cervell, és a dir, com el bilingüisme afecta les xarxes neuronals que s'impliquen amb el llenguatge. Des de fa temps, el que d'una manera molt senzilla des de la psicologia cognitiva ens hem plantejat és aquesta sensació de que tens una competició lingüística entre les dues llengües del parlant bilingüe, que deia abans ell, que hi ha aquesta transferència lingüística o aquesta idea de que jo, quan estic parlant amb una llengua, l'altra llengua també està activada i, per tant, necessito mecanismes de control atencional que em permetin focalitzar-me en una llengua i no mesclar les dues llengües contínuament, d'acord? I que entenem que això podria ser una gimnàsia mental, gimnàstica mental, més enllà del llenguatge. I això és el que veurem a la segona part. Respecte als potencials problemes que té el bilingüisme, jo sempre poso l'exemple, per la gent que no és bilingüe, l'exemple de dir, mira, imagina't que tu jugues 8 hores a tennis només i jo jugo 4 hores a tennis i 4 hores a squash. Si mirem qui guanyarà en un partit de tennis, probablement guanyaràs tu. D'acord? Més enllà de que jo sàpiga jugar a tots esports, i això té moltes avantatges, hi ha motius per pensar des del processament del llenguatge que poden haver certs inconvenients associats al bilingüisme. Si aquests són molt grans o molt petits, és un altre tema i hem d'estudiar-los. I la idea, una de les idees que els éssers humans es veuen molt afectats pel que és la freqüència amb la que fem les coses. Quan fem coses amb molta freqüència som molt bons i aprenem molt. Quan fem coses amb menys freqüència tenim certs ens costa més. I la idea és que el bilingüe, si fos un bilingüe 50%, 50% divideix el seu temps entre dues llengües. I això pot tenir certs efectes col·laterals en el processament de la llengua. Us posaré aquest estudi que no és nostre, és un estudi simplement de puntes de la llengua. No dic, si sabeu el que és això, no ho dieu. Quan sabeu el que és això? Aixequeu la mà. Quan sabeu la paraula? Quan sabeu que no sabeu la paraula? I quants teniu punta de la llengua? Tu tens allà, mira, totes de fons. Si teniu aquella sensació de ser que és la paraula, però no en surt. Bé, es fan estudis d'aquest tipus per saber quins són els problemes d'accés. La punta de la llengua no és només que una anòmia temporal. Els pacients que tenen afàsia, alguns pacients tendeixen a tenir moltes més anòmies. No em surt la paraula i després veurem un cas com aquest. Bé, doncs quan fem això, en diversos estudis el que trobem és que els parlants bilingües tenen percentatges de puntes de la llengua més alts que els parlants monolingües. Més enllà que els hi permetis dir la paraula en qualsevol de les dues llengües. És a dir, diguéssim que els parlants bilingües, diguéssim que els efectes de punta de la llengua succeeixen a paraules de baixa freqüència. Ningú té puntes de la llengua amb el nom de la seva mare o ningú té puntes de la llengua amb la paraula taula. Si algú té això, ràpid cap a l'hospital. Hi ha algun problema. D'acord? Però bé, hi ha moltes paraules de les que utilitzem que continuen sent de baixa freqüència i això indicaria que fins a cert punt el fet de repartir el nostre temps parlant amb totes dues llengües pot tenir certs efectes negatius a l'hora de recuperar paraules. Sempre des del punt de vista de lèxic hauríem de veure si això també es dona amb estructures sintàctiques, amb qüestions morfosintàctiques, això no ho sabem. Fixeu-vos, aquest és un altre estudi que vam fer perquè aquests resultats jo no me'ls creia, venien dels Estats Units i no me'ls creia massa. És un estudi molt senzillet on fem el que deia el Gerard, la tasca més senzilla que es pot fer potser en llenguatge, potser, és jo pregunto què és això i tu has de dir ampolla, no? Què és això? Tu has de dir mà, una tasca de denominació de dibuixos, molt senzilleta. I el que fem és repetim els estímuls diverses vegades i mirem el temps de reacció. El temps de reacció és a dir quan et costa, com de ràpid vas a dir la paraula. I això és una indicació, les paraules d'alta freqüència es diuen més ràpides, les paraules més comuns arriben més ràpides, hi ha diversos efectes psicolingüístics que mostren que quan més fàcil és recuperar una paraula, més ràpid hi vas. I aquests són els que tenim, són gent català-castellà, segona llengua castellà, parlant en castellà. Aquests són els temps de reacció. Gent
no como yo, la meva primera lengua es el castellà. Gent que es catalana, como tú, potser, y la segunda lengua es el castellà. Aquests son gent como yo, castellà de primera lengua, denominant en castellà, siempre denominant en castellà. Y aquesta gent de Madrid, son estudiantes de la Universidad de Madrid. Son aquests estudis que gairebé sempre estan fets amb adults joves. És a dir, hi ha una certa, un avantatge a l'hora de recuperar paraules, ja no tant en el, no només en situacions d'anòmies o puntes de la llengua, sinó també en la velocitat en la que es recuperen. Vosaltres em direu, bé, aquesta diferència són 20 mil·lisegons. Què ens importa 20 mil·lisegons? Això és cert, és molt petita la diferència, però també teniu que tenir en compte que la tasca és molt, molt senzilla. És un dibuix, no sabem si aquests efectes en situacions de diàleg o de conversa es poden maximitzar o no. És una qüestió que ho hauríem de mirar. Aquí tenim també a la duració, és a dir, el que mirem és des de que tu obres la boca fins que la tanques, el temps que trigues en dir una paraula. I també sabem que les paraules d'alta freqüència es diuen en temps més curt i que hi ha certs efectes de que com més fàcil és recuperar una paraula, més curt es diu. I aquí tenim el mateix efecte. És a dir, no només als parlants bilingües ens costa més recuperar una paraula més temps, sinó que també la diem amb més llargària. Bé, aquest bàsicament són els resultats que us deia de com analitzem, hi ha més resultats, però com analitzem si hi ha un efecte col·lateral del bilingüisme en el processament del llenguatge que sigui de fins a cert punt detrimental o negatiu. Després també utilitzem altres altres tècniques, com el registre de l'activitat cerebral, amb dues tècniques, amb ressonància magnètica, com ha dit el Gerard, i també amb enregistrament de l'activitat elèctrica cerebral, que es posa, com veieu aquí, en un cas com l'electrodes, no donem cap estimulació, som molt més bones persones que el Gerard, i només registrem l'activitat elèctrica. Del nostre cap surt activitat elèctrica, no és molt forta, perquè se'ns aniran donant xocs por ahí, però si tu amplifiques aquesta activitat elèctrica, pots mirar l'activitat elèctrica de certes parts del cervell en certes tasques diferents. I per exemple, el que tenim aquí és denominació en una llengua, la teva activitat elèctrica en microvolts, quan denomines una llengua i una segona llengua. I el que es veu és que quan denomines, aquests són parlants de català-castellà, aquells que vosaltres dèieu abans que tenien la mateixa competència. I probablement tenen gairebé la mateixa competència en totes les dues llengües, malgrat que una és la segona llengua. I el que trobem és que, encara que ens sembli que no, és més, necessites més electricitat, si voleu dir d'aquesta manera, quan denomines en una segona llengua que no quan denomines en una primera llengua. L'estudi fins ara que ha mostrat que en situacions de monolingüe, quan compares l'activitat cerebral en tasques lingüístiques de bilingües amb la primera llengua i en tasques de llenguatge de monolingües, en l'única llengua que tenen, el millor estudi fins ara és aquest, en el que s'observa que hi ha certes àrees del cervell que s'activen més pels parlants bilingües quan fan una tasca amb una primera llengua que pels parlants monolingües. I aquests resultats s'interpreten, diguéssim, que que hi ha un cost, que, diguéssim, que els bilingües necessitem més recursos per processar la nostra primera llengua que no pas un monolingüe. És a dir, que si jo vaig a jugar a tennis, que és la meva primera llengua, d'acord, em costarà una miqueta més que si només jugués a tennis, si només tingués tennis i jugués més sovint a tennis. No és res sorprenent. Jo us dic que aquestes són les dades, no les analitzarem de manera política. La política és una altra història. D'acord? Les dades que tenim és que sí, el servei del bilingüe de monolingüe és diferent. Algunes vegades, i això és un judici de valor per bé o per malament, això és un judici de valor que ja ho farà una altra persona. Bé, això és el que ha comentat abans, altres maneres de mirar com està distribuïda, com està representada les llengües en el cervell, que ja ho ha explicat el doctor Conesa. I aquí tindrem, aquí ens, no sé si estarem del tot d'acord amb el que ja he explicat abans, aquí el que tenim són parlants altament bilingües de l'alemany italià, del sud del Tirol, que passaven també anglès, d'acord? I tenim l'activació de les llengües, les àrees cerebrals que s'activen amb denominació amb les tres llengües diferents. I si no veieu molt de blau, ni molt de verd ni molt de vermell, i veieu colors blancs, és que aquestes àrees s'activen en totes dues, en totes tres llengües. És a dir, bastant solapament. Hi ha bastant solapament en la representació de les llengües, sobretot quan la proficiència és molt alta. Fixeu-vos que això és ressonància magnètica, que després si vas a coses més finetes, com va ell, potser sí que trobes diferències. O si vas a àrees que són realment implicades, que són necessàries. Aquestes són àrees que veiem que estan implicades, que siguin necessàries és un altre tema, no podem saber. Hem de fer tasques com les que feia ell d'interferència. Però aquí el que tenim és un mapa
bastant, diguéssim, homogeni. Més enllà de que a la tercera llengua sí que hi ha certes àrees diferents, sobretot àrees subcorticals com el putamen i algunes àrees del caudat. I de fet, quan nosaltres comparem aquests mateixos trilingües amb monolingües, és un resultat interessant, i veiem ja no les àrees que s'activen, sinó l'estructura cerebral, quina és la densitat de les neurones en aquestes àrees d'aquí, subcorticals del putamen, el que trobem és que els multilingües tenen aquesta àrea amb més, diguéssim, més densitat de matèria gris. No és només activació cerebral, això ja no parlem d'activació cerebral, sinó mirem l'arquitectura d'aquesta àrea. I aquesta àrea, que té a veure, entre altres coses, amb el control motor de la parla, entre altres coses, sembla que estigui més, que tingui més connexions cerebrals en el cas dels parlants bilingües, en aquest cas multilingües, que no pas els parlants monolingües. És a dir, que el cervell, que el bilingüisme no només afecta l'activació del cervell, sinó també afecta a les estructures implicades en el cervell, en la citoarquitectura, si voleu dir-li d'aquesta manera, si es pot dir això. Parlar sempre amb un neuròleg d'aquestes coses al costat és complicat, no? I després, si parles de llenguatge, teniu a vosaltres aquí, bueno, no sé, farem el que podrem. Bé, una altra línia de recerca que portem a terme per entendre com està representat el llenguatge del cervell és veure quan el cervell pateix una malaltia, no? I això hem fet des de... bàsicament amb estudis amb pacients amb malalties neurodegeneratives i també amb alguns pacients amb ictus. I el que trobem és que patrons, el que diem nosaltres patrons de asimetries o de danys específics de certes categories són similars en les dues llengües. Hi ha molts pacients que mostren una dissociació entre noms i verbs. Són pacients que tenen molts més problemes pels noms que pels verbs i altres a l'inrevés. I això ha portat a gent a dir que d'alguna manera el cervell té dintre un lingüista que ordena més o menys els noms i els verbs, i que si danyes certes àrees cerebrals tindràs més problemes, o xarxes cerebrals tindràs més problemes amb un tipus de categoria gramatical que l'altre. Sí, quina sigui l'origen d'aquest fenomen, sabem que és un fenomen molt fiable, és a dir, que ja està molt descrit, que dissociacions entre categories gramaticals. I els pacients que nosaltres hem vist amb aquestes dissociacions generalment mostren les dissociacions en totes dues llengües. És a dir, com si, diguéssim, com si les propietats que organitzen el lèxic en les dues llengües fossin les mateixes. Les propietats que organitzen el lèxic en el cervell són les mateixes. És a dir, no es dona el cas que l'organització de... Sí, l'organització és per categoria gramatical a la primera llengua, sí, completament diferent a la segona llengua. Fixeu-vos això, d'altra banda, que som parlants de català-castellà altament proficients i que han après les dues llengües de molt petitets. No, i, per tant, no amb educació formal, totes dues. No sabríem si anéssim a pacients que tinguessin una segona llengua apresa de manera formal. Potser l'organització seria diferent. Enteneu aquestes gràfiques? Això és el percentatge de respostes correctes pels noms a mesura que la malaltia d'aquesta persona es va fent pitjor i pels verbs. I com podeu veure, totes dues baixen, però sempre està pitjor pels verbs que pels noms. I això és el mateix en català. Per posar-vos un exemple d'un pacient així, us posaré aquesta persona amb la malaltia d'Alzheimer. Aquest pacient que teníem abans tenia els noms pitjor que els verbs. Perdó, els noms millor que els verbs. Ara fixeu-vos en aquesta pacient. No se sent? S'hauria de sentir. Està encès el... Ara, si encara t'estés hasta mitja horeta mirant o el que sigui, llavors em surt. Això és per posar, per... Perquè hi ha una d'això dintre per tenir en sol. Per què serveix? Per veure-hi, per veure fumar un fumador. És per posar aigua i tirar-la per aquí, però... Ai, a les plantes... Una botella, ai, una botella. Això és per fer pa torrat. I com se diu?
És que és això, mira, t'ho juro que quan penso això em posaria ploreta. Això també és per planxar, que avui ho he fet, no, eh? Una planxadora és el que és, sí. Això. Si us fixeu, sembla un cas... Això no són assajos seguits, hem tret els millors. És un cas en què la pacient té més problemes per dir noms que verbs. És a dir, pot dir això és per planxar, però no et diu planxa. Això és per fer pa torrat, però no et diu torradora. I és un d'aquests casos en què el pacient mostra una dissociació en les categories gramaticals. Les seves anòmies són molt més marcades pels noms que no pels verbs. En anglès ho pot fer de manera molt maca perquè hi ha moltes paraules que són gairebé exactament iguals. Llavors trobes pacients que li dius, digue'm el verb o el nom, i ja poden dir to walk, aquesta persona està to walk, però no poden dir the walk. I la paraula és exactament la mateixa, gairebé com en planxa i planxa. De fet, si us fixeu, la persona és bastant intel·ligent, perquè sap que si fa certs trucs amb els verbs, aquests verbs es tornen noms. D'acord? I et diu, per planxar una planxadora. Oh, mala sort, aquest no funciona. O fumar un fumador, sí, és un nom, però no és aquest. Seguint amb aquest tipus d'estudis, una de les preguntes que ens interessa en aquests moments és saber com es deterioren les dues llengües amb les malalties neurodegeneratives. És a dir, com en pacients altament bilingües, com aquestes malalties acaben afectant a totes dues llengües. I aquest és un estudi que hem fet recentment amb tres grups de pacients que tenen deteriorament cognitiu. I deteriorament cognitiu, diagnosticades amb Alzheimer lleu i amb Alzheimer moderat, i el que hem intentat veure en diferents tasques com decauen les dues llengües. Aquí el que trobeu són els tres grups, quan més alt millor, en una tasca de denominació de dibuixos, i el que podeu veure és que quan pitjor estan els pacients, més baix és la puntuació. I això, el que és interessant és veure que en l'idioma no dominant, ja sigui català o castellà, succeeix el mateix. Fixeu-vos que aquesta gent ha tingut una vida d'almenys 60 anys d'experiència amb les dues llengües. És el cas de bilingües que realment han utilitzat les dues llengües durant molts anys, ja que trobem un deteriorament bastant paral·lel. Bé, aquest és el missatge. I deixem només posar-vos això també. Això té a veure amb quants... en la pèrdua de control. Quantes vegades aquests pacients, quan digues que és això, se'ls cola a l'altra llengua. No t'ho diuen en català, sinó no t'ho diuen en castellà. I el que podem veure és que a mesura que la malaltia augment es fa més important, que és cap aquí, tenim més intrusions d'aquest tipus, hi ha pèrdua de control lingüístic fins a cert punt, però que aquest control lingüístic succeeix en paral·lel tant per l'L1 com per l'L2, per la llengua dominant com per la no dominant. O sigui que no sembla que hi hagi, no sembla que l'Alzheimer o les malalties aquestes afectin de manera més específica una llengua o l'altra, en parlants altament bilingües. Això no vol dir que no hi hagin casos en el que es perd el control lingüístic. Aquí tenim un cas d'una persona que té esclerosi múltiple. Aquesta persona era professora de la universitat i el que us posaré serà el vídeo perquè veieu... La pacient ha de descriure que està aquí. A veure, aquest dibuix, em sembla que és una cuina. Veig una senyora que està netejant la cuina, els plats i els estris de la cuina. A la izquierda hay dos niños. Uno está subido a un taburete, el otro una niña que lo está mirando de abajo. El niño que está en el taburete está cogiendo galetas o cookies de un pote que hay arriba. Nada más. Ay, perdón. Usé tú. Si he cambiado catalán-castellano, yo decía catalán y ya estaba hablando castellano. Us deia que aquest dibuix veig una cuina. En la cuina hi ha una senyora que està haciendo limpieza, està fent neteja dels estris de la cuina, està limpiando un plato. A la pica té molta aigua, presto a limpiar tot el que hi ha al lado. Platos, vasos, limpieza de cocina. En català, ui, por Dios. No,
I llavors a l'esquerra hi ha un tamboret, un nen a sobre, que està cogent galetes d'una estanteria que hi ha. Ok, ja veieu, no? I a l'esquerra del tot. És cert que a vegades mesclem les llengües aquí quan interactuem entre nosaltres, però si algú ens diu que fem una xerrada en català ho podem fer i aquesta persona no dura més d'una frase que ja canvia. I això és el que es diu el canvi de llengua patològic. És a dir, no és capaç de... Li has de recordar contínuament quina és la llengua que t'ha de tenir com a target. I acabaré a molt breument diguem-vos algun dels estudis nous que hi ha sobre aquesta gimnàstica mental i farem un experiment aquí molt ràpid, d'acord? Ara veureu uns cercles vermells i si veieu el cercle vermell heu d'aixecar la mà esquerra, és que no me'n recordo. Si veieu un cercle verd, la mà dreta. El més ràpid possible, eh? El més ràpid que pugueu. D'acord? Okay. Bé, veieu el problema, no? Sí, malgrat que jo no sé dir res d'on apareixerien els estímuls i que aquesta informació és rellevant, el vostre cervell la computa i aixecar aquesta mà quan l'objecte està aquí se'ns fa difícil, d'acord? I això, per solventar aquest problema, el que hem de fer és dues coses. Una és intentar ignorar la informació irrellevant i l'altra és, si no la puc ignorar, resoldre el conflicte. El conflicte, aquesta informació irrellevant t'està dient dreta, però tu has d'aixecar la mà a l'esquerra. I això, el sistema cognitiu cerebral que s'encarrega és el que diem control executiu, control atencional, que d'alguna manera seria el mateix que fem quan jo m'estic focalitzant en una llengua i estic ignorant la llengua irrellevant, que és la meva altra llengua. Ara mateix jo m'estic focalitzant en el català i ignorant les representacions del castellà. La idea seria que aquesta cosa que els bilingües fem contínuament, aquest joc de mans que fem contínuament, potser ens ajudaria a resoldre tasques d'aquest tipus. Potser tenen efectes més enllà del llenguatge, efectes positius en el desenvolupament de control executiu. Aquest és un dels primers estudis. El que veieu aquí, com més alt la línia, vol dir més costa no fer això. Si sou relativament joves, us costa més o menys. Quan ja teniu 60 anys, costa bastant. De totes maneres, si sou monolingües, us costa molt més que si sou bilingües. La idea seria que el bilingüisme, amb aquesta tasca que no implica gens de llenguatge, dona un efecte que t'ajuda a ignorar informació rellevant i a superar conflictes atencionals. I de fet, si mirem a una àrea cerebral que s'encarrega de solventar aquests conflictes o de monitoritzar aquests conflictes, és l'àrea cingulada d'aquí. Aquí el que veieu aquí són els bilingües i els monolingües. Quan fem aquesta cosa d'aixecar les mans, doncs, sí, quan hi ha la diferència de quan els assajos són congruents, els assajos fàcils, i amb l'activitat cerebral els assajos difícils. I el que podeu veure és que no només els bilingües ho fan millor la tasca, sinó que requereixen de menys activació d'aquesta àrea cerebral. O sigui, aquesta àrea cerebral s'activa menys amb els bilingües, és més eficient, diguéssim, que no passa amb els monolingües. I després deixarem-ho de l'Alzheimer per la torn de preguntes, si voleu. I bé, més o menys volia comentar-vos aquestes coses, els avantatges i els costos que poden haver associats amb el bilingüisme i bé el que estem estudiant, el que estem entenent de com estan representades les llengües en el cervell i de com, sobretot, una cosa que ens interessa molt és com es controlen les llengües en el cervell, com s'ho fan els parlants bilingües per focalitzar-se en una llengua ignorant les representacions de les altres. Moltes gràcies. Que volia preguntar al doctor Conesa sí. Si pot explicar... He fet un test. Cucu. Si pot explicar una mica més, si és possible, què vol dir exactament xarxes de connectivitat? Un segon. I
potser no podrà dir si aquestes xarxes tenen relació amb la biografia de les persones, amb l'experiència, amb la memòria. Sí. I després una altra qüestió que bueno, la seva intervenció m'ha semblat molt interessant, molt estimulant per mi, que no em dedico al camp de la neurocirurgia ni a la psicologia. Llavors, hi ha una cosa que potser m'agradaria, si me la pot aclarir. Estableixen una diferència entre el que són els el llenguatge entès com a conjunt de sistemes semiòtics, que hi pot haver tant això com dir obre la mà dreta, no? I les llengües, perquè clar, les llengües són uns recursos igual que aquest, no? Els codis lingüístics. Bé, no sé si vol contestar. I pot, gràcies, i si no, doncs seguiré pensant. Jo, perdona un moment, si ens poguéssim dir el nostre camp, jo en el teu cas m'atreveixo a presentar-te com a professora de llengües estrangeres i de didàctica de les llengües estrangeres, però em sembla que en els altres casos ens ajudarà, perquè veurem el nostre coneixement i podrem ubicar més la pregunta, jo crec. No, començo al revés perquè em sembla que serà més fàcil. A veure, el tema de xarxes és fonamental. És a dir, a mesura que, ho ha dit l'Albert, no? El que fem amb més freqüència comença a connectar-se. I a connectar-se primer dèbilment i al anar fent més i més una determinada tasca, la que sigui, hi ha un aprenentatge perquè es va reforçant la connexió sinàptica. Això és una llei bàsica per qualsevol part del cervell. I això va creant xarxes. Aquestes xarxes són, és tan gran la capacitat de connectivitat que vull dir-te, és per això tan diferent d'unes persones a les altres. Hi ha un mecanisme general que és de, diguéssim, d'espècie, no? I que facilita pues, que hi hagin determinades estructures del cervell. No tot serveix per tot, hi ha unes determinades estructures, però dintre d'aquí el fet de que s'aprengui doncs, una llengua, dues llengües, que s'aprengui d'una manera o d'una altra, o qualsevol tasca que impliqui un aprenentatge, això fa que hi hagi una connectivitat neurona a neurona i després això amb xarxes molt més grosses. Aleshores, per exemple, en el tema de les llengües, per exemple, hi ha les llengües de signes, no? I com s'organitzen les llengües de signes. Pues, per exemple, quan hi ha estudis interessants, no? Fets quan amb ressonàncies funcionals per veure i amb connectivitat com quina part del cervell utilitza la gent que fa llengües de signes i amb individus que no saben la llengua de signes i tenen coses que són més, jo què sé, pues, escombrar, no? No sé com es fa amb llengua de signes, però hi ha coses que són molt semblants i hi ha coses que són molt diferents. Pues quan una persona de llengua de signes estàs dient-li fes com si escombressis, imaginant que sigui el mateix, pues, quan està fent llenguatge està utilitzant la mateixa àrea de llenguatge que utilitza una persona que no està fent, però jo és llenguatge. En canvi, quan està fent una cosa que és pues, algo que s'assembla o una representació teatral de lo que... Però això és més pues, l'hemisferi dret i contralateral, més la part parietal. O sigui, tot això són estructures diferents. A veure, vol dir que hi ha una especificitat de mecanismes cerebrals, però dintre d'aquí hi ha un marc general de com s'organitza, però a l'aprenentatge i la repetició i tot això fomenta canvis estructurals que arriben a això, al fet de que una part de l'escorça sigui al final molt més grossa que una altra. No? I això vol dir que allà hi ha hagut un entrenament tremendo. No, no sé si t'he contestat en el que... Bona nit, em dic Ramon i simplement sóc afeccionat a les llengües. La meva pregunta era per a Albert Costa i era si s'ha estudiat o si coneix estudis dels bilingües, els parlants bilingües, quins avantatges o inconvenients
o res tenen a l'hora d'aprendre llengües posteriors. Ja. Mira, puc dir el que jo considero a vegades com un mite, i és que la resposta és sí, segur. I ho dic aquí, hi ha gent que sabrà molt més que jo, però jo quan miro les dades no estan tan clares com semblarien. No les veig, són les que he mirat jo, eh? I d'altra banda et diré que probablement sí, però potser no sigui en l'aprenentatge de la gramàtica, ni sigui en l'aprenentatge del lèxic, ni sigui en l'aprenentatge de la fonologia, més enllà de que la tercera llengua s'assembli o no a qualsevol de les dues que tinguis tu. O sigui, si saps català i castellà, aprendre italià serà molt més fàcil que si només saps castellà, segur, però això és obvi. La qüestió és si saber català i castellà t'ajuda a aprendre japonès versus saber castellà només. Aquesta és la pregunta interessant. I jo crec, pels estudis que hem fet nosaltres, que no t'ajuda, que si t'ajuda en alguna cosa, probablement sigui en el control de les llengües. O sigui, hi ha una cosa molt diferent que nosaltres fem que els monolingües no fan, i és controlar les llengües contínuament. Dirigir-te amb una persona en català i l'altra en castellà a la mateixa conversa. Com tu fas això? Jo amb la meva mare parlo castellà i amb el meu fill català, i estem dinant junts contínuament. Això un monolingüe no ho fa. De fet, quan ho veu, diu, es passa alguna cosa raro. Veritat? Bé, i això, si tu imagines, és com agafar i fer jocs de mans. I llavors, potser nosaltres estem entrenats per fer això. Llavors, aprendre el japonès no és que aprendrem millor els sons del japonès, no és que aprendrem millor la gramàtica, però sí que potser aprendrem una cosa, que és a controlar les llengües. I si et fixes, això és molt, molt, molt important, perquè molta gent es queixa que sap una segona llengua, però el que no pot fer és parlar-la. Que llegeix en anglès, que inclús pot veure algunes pel·lícules en anglès, però quan comença a parlar, li ve tot el castellà o el català i no hi ha manera de focalitzar-se en l'anglès. I això, de fet, molts dels estudiants que tenim a la universitat els hi passa això. Són capaços de llegir coses en anglès i a l'hora de dir, mira, ara fas la presentació en anglès. Diu, no, no puc, perquè em ve tota la influència del català o del castellà. I crec que aquí és la, aquí serà on més probablement trobarem un efecte del bilingüisme en l'aprenentatge d'una tercera llengua, no tant en l'aprenentatge formal, sinó en aquesta capacitat d'emprear-lo, d'utilitzar-lo. Suposo que m'he guanyat uns quants.